Els resultats del 27 de setembre han situat a la CUP i els seus 10 diputats en el centre de tots els debats. Estan en boca de tothom i han agafat un paper que... Benet Salellas, benvingut. No sé si us esperàveu. Bé, jo crec que durant la campanya tot apuntava bastant per aquí, no? Una altra cosa és que ens vam centrar tots molt en fer que guanyés el bloc independentista, no? En centrar el caràcter plebiscitari del 27 de setembre, i no vam, potser, dedicar gaire temps a pensar com seria el post-27 de setembre, però era un escenari bastant previsible, no? No volíeu parlar del qui durant molt de temps, el qui no és important, el qui no és important, però ho ha acabat sent, no? Sí, és una pena, eh? Jo crec que aquest país es mereix els debats polítics en uns altres termes, i nosaltres hem intentat plantejar-ho en uns altres termes perquè, a més, venim d'una cultura política que ha vingut confonent molt el país amb una persona, amb un partit polític, i sembla que no haguem après això, no? I llavors continuar centrant sempre tot el país, el procés, en una persona i un partit, doncs és un escenari que nosaltres volíem combatre, i per això el deixàvem pel final, per centrar-nos sempre en la part de continguts, que pensem que és el que necessita la gent d'aquest país, i sobretot el que necessitem dotar de contingut aquest procés d'independència. Però bé, al final estem on estem, nosaltres som els que som i som els petits, i per tant tenim una capacitat relativa per condicionar els debats. En aquestes últimes hores s'han desencallat algunes coses. Bueno, ho estava afirmant, però ho pregunto. S'han desencallat algunes coses aquestes últimes hores? Sí. Jo crec que el missatge que nosaltres vam donar el diumenge a Manresa, que era un cert missatge d'alarma, o que almenys nosaltres pensàvem que era d'alarma, no? A dir, compte, no estem podent oferir res a la nostra gent per afavorir una situació d'acord, perquè no se'ns estan posant coses al damunt de la taula. Doncs això ha tingut l'efecte que realment en les últimes hores s'han posat coses al damunt de la taula, i per tant nosaltres tenim la sensació que estem entrant, sempre hem dit que estàvem en fase exploratòria, doncs ara estem ja en fase resolutiva, i per tant en fase de, ja ho sabeu, que hem decidit concentrar totes les taules de negociació en una de sola, que s'ha calendaritzat ja, que ja sabem a cada reunió de què discutirem, i per tant estem començant a tancar temes, a tancar carpetes i a dir i anar definint el que serà el text definitiu d'aquest possible preacord. I què és el que ha provocat aquest canvi? Doncs... Per l'article del David Fernández? No, jo crec que l'article d'en David era un article, un article fruit de la pluralitat interna que hi ha dins de la CUP. Jo crec que era un article molt en clau interna nostra. El que ha desencallat cap enfora jo crec que és la sensació una mica generada a nivell social, després del diumenge, d'interpel·lar Junts pel Sí, de dir, bueno, què esteu fent? És a dir, han passat 60 dies, no s'estan posant coses al damunt de la taula, i jo crec que la reacció, d'alguna manera, això ha estat que Junts pel Sí es posessin les piles i ens posessin coses al damunt de la taula. Això és el que ha passat, hem entrat a la fase resolutiva i fantàstic. No hi ha influït per res les enquestes que es van conèixer en aquests dies que diuen que l'independentisme podria anar perdent suport? No. A part que jo crec que això és... El món de les enquestes ja sabem que admet múltiples interpretacions, però jo no crec que tingui res a veure amb això. Té a veure, sobretot, amb un tema que comencem a veure que el calendari se'ns acaba, i llavors potser hi havia una necessitat de comprovar si nosaltres estàvem o no estàvem per l'acord. Nosaltres sortim de diumenge al debat nacional de Manresa amb una opció molt majoritària dient continueu treballant amb negociar pla de xoc, procés constituent i full de ruta o procés de ruptura, i per tant amb aquest mandat d'alguna manera ens tornem a seure a la taula amb més legitimitat que mai. Diumenge també es va sortir amb un no a Mas, que va ser el que va, en fi, tensar una mica les relacions. Dilluns vam sentir en Turull i altres membres de Junts pel Sí molt airats, en aquest sentit. Sí, però jo crec que amb això ningú es pot sorprendre, no? No hem amagat en cap moment que aquest no és el nostre candidat i que aquest no és un candidat de consens. Malgrat tot, doncs, insisteixo, nosaltres estem disposats, jo crec, i això qui ho dubti s'equivoca, tenim molta responsabilitat, sempre hem estat, diguem-ne, tenint clar que vivim un moment excepcional, i per tant, doncs, bé, tant que se'ns critica i tant que se'ns defineix com a dogmàtics i com a intransigents i tot això que es diu a les xarxes i a les tertúlies, doncs, bueno, jo vull veure qui acabarà tenint una opció de responsabilitat i qui no en la resolució d'aquest tema.
Anem a analitzar una mica aquest document, no? El document que s'ha posat sobre la taula, que Junts pel Sí, ara Toni Comín, amb ell parlàvem una mica d'alguna d'aquestes propostes. Els convenç? S'assembla a les 39 propostes del fil de l'agulla que veu presentar? A veure, està bé perquè és un primer exercici de concreció i perquè, a veure, el que nosaltres tampoc no podem obviar és que vivim una situació econòmica i de tresoreria a nivell de Generalitat, pel tema del FLA i per la problemàtica del deute, també, no? Com amb aquests dos fronts, per dir d'alguna manera, que condiciona molt les coses. I, per tant, està bé. Ara, és un punt de partida. Per nosaltres és molt incomplet perquè, per exemple, hi ha unes mesures que són polítiques, que estan molt bé, que les comprem, no? Quan diuen salari mínim interprofessional de 1.000 euros, el comprem. Dació en pagament, ho comprem. Però tot això són mesures que a data d'avui, des de Catalunya, no les podem implementar, sinó que són mesures que les podrem implementar quan tinguem la República Catalana, quan siguem independents. Per tant, com a declaració d'intencions estan molt bé. El Toni Comín deia que es volien implementar en aquests 18 mesos. I com implementarem el salari mínim interprofessional de 1.000 euros? I amb quin pressupost es farà? I quan costaran totes aquestes mesures? És que no podem obligar a les empreses a aquest salari mínim interprofessional de 1.000 euros si no tenim competència legislativa. Per tant, està bé perquè dona un missatge de que nosaltres necessitem la República Catalana també per millorar les condicions de vida de la nostra gent, però a nivell de pla de xoc social que nosaltres plantegem d'execució immediata, no ens serveixen perquè volem coses que puguem començar a implementar. I llavors, sobretot, perquè hi ha un camp que té un component ideològic molt clar, no? Que nosaltres hem posat sobre la taula, que és el de dir nosaltres no volem que es vengui patrimoni públic i, per tant, volem una moratòria de patrimoni públic i no volem que es privatitzi, una moratòria de privatitzacions, i aquests temes que els hem de treballar molt encara i que no passa res, que tenim temps i tenim propostes, doncs són els temes que no apareixen en aquest document inicial. De totes maneres, aquest document que s'ha publicat avui, que el publica el diari Ara, en fi, entenc que això és el que es posa sobre la taula perquè l'opinió pública ho sàpiguen, tots plegats ho sapiguem i puguem parlar-ne, però que estan molt més desenvolupades, no?, en les taules de negociacions. Sí, estan molt més avançades. Sí, efectivament, i sobretot s'ha fet un exercici que també feia falta fer-lo i demanava un cert temps, que era concretar pressupostàriament què es pot executar de forma immediata, què es pot incloure en una pròrroga de pressupostos i què necessita de l'aprovació d'uns nous pressupostos. I llavors també graduant les mesures en aquest sentit. I per tant vol dir que estem treballant i tot això s'està definint. Però insisteixo que per nosaltres hi ha determinades línies vermelles en un pla de xoc que les hem de poder abordar. I té molt a veure amb el model de país que nosaltres demanem que com a mínim es congeli fins que obrim el procés constituent. No pensem que el que no podem fer és dir que obrirem un procés constituent d'aquí 18 mesos i mentrestant ja privatitzar la sanitat o continuar venent el patrimoni públic, perquè arribarem al procés constituent i ja no quedarà pràcticament Generalitat. Si això tira endavant, si aquest pla de xoc tira endavant i aquesta taula única de negociació, que finalment ara s'ha decidit optar per aquesta opció, per què, per cert? No funcionava fer-ho a tres bandes de moment fins ara? Jo crec que té a veure amb el caràcter del moment. Una cosa és explorar i, per tant, té un component més de fer propostes, de debatre, té un component especulatiu, fins i tot en determinats moments, i l'altre és l'aspecte resolutiu. Nosaltres ara hem entrat en la fase resolutiva i, per tant, el que no té sentit és tenir diferents espais simultanis de discussió i ho centralitzem tot en un lloc i ho fem, a més, amb una metodologia molt concreta, i miri, li diré que fins i tot hem acordat enregistrar el contingut de les negociacions i que siguin custodiades aquestes negociacions, segurament per la presidenta del Parlament, a fi i efecte que més endavant la gent pugui valorar què ha passat allà dins. Això és força inèdit, no? Sí, ho és, però pensem que som molt conscients del moment que vivim i de les dificultats de tot plegat, i, per tant, per demostrar que ens prenem en sèrio aquesta negociació, estem disposats, d'alguna manera, a ser molt i molt rigorosos en tot el que fem d'ara fins al 27 de desembre. Hi ha malfiança? Perquè si no, per què ho graves? No hi ha tant malfiança entre nosaltres, que no hi ha sigut en cap moment. Hi ha hagut un clima molt cordial de negociació sempre, sinó té molt més a veure amb el rebombori i el soroll que vivim a fora d'aquestes taules de negociació i no ho negaré. Determinats sectors
tant sectors polítics com sectors mediàtics del nostre país que no tenen cap interès en què s'arribi a un acord i que el que voldrien precisament és que la CUP i Junts pel Sí no s'entengués. Llavors, per d'alguna manera, en el seu moment, quan calgui poder neutralitzar tot això, doncs nosaltres estem adoptant aquesta metodologia. Qui té aquest interès? Jo crec que determinats... Està clar que l'unionisme té interès en que això no funcioni i està clar que a casa nostra també hi ha un sector de Convergència Democràtica que fa la impressió que no té cap interès en que aquest acord arribi i que, al contrari, que el que volen és forçar un escenari d'eleccions. Nosaltres, com que en aquests moments el que volem és explorar al màxim la possibilitat d'acord, doncs pensem que hem de combatre totes aquestes suspicàcies. El senyor Toni Comín ens deia que totes aquestes mesures seran possibles si extremen, si tensen al màxim els números de la Generalitat. Val la pena que això sigui així? Sempre. Encara tensar més la situació del que ja està tensada? És que per tirar endavant un projecte polític? És que el problema que... És a dir, a mi el que m'agradaria intentar transmetre, des dels que som independentistes, és que ja no és una opció política, moltes vegades, la qüestió independentista. És l'única via possible de supervivència amb mínima dignitat de la gent d'aquest país. I, per tant, nosaltres estem, evidentment, per tensionar la tresoreria d'aquesta Generalitat, perquè la situació a la que s'ha abocat pel FLA i, insisteixo, per la qüestió del deute públic i el pagament d'interessos a la banca, a una determinada banca, amb unes determinades condicions al nostre país, està portant a una situació d'ofec i de fail total d'aquesta Generalitat. Per tant, ser independents, moltes vegades, no és una opció, no és una moda ni és una qüestió estètica, sinó que és una qüestió de necessitat i de supervivència. Aquesta sortida que plantejava ahir David Fernández en el seu article, quin suport té a dintre la CUP? Ui, ni idea, ni idea. Però agradarà a tothom? Perquè ja sentíem, no?, ahir algunes crítiques. Clar, dins la CUP, jo crec que una de les coses que a mi més m'agraden de la CUP és la seva diversitat, no? Diversitat en molts sentits i que jo crec que la diversitat és un valor. Nosaltres venim d'una cultura política que posa en valor la diversitat, a diferència, jo crec, de la cultura dominant en què hi ha algú a dalt que marca la directriu i baixa cap a baix, no? I, per tant, doncs, la veu d'en David és una veu més dins de l'organització. Home, no és una veu qualsevol, està clar, no? Però que el que fa és expressar una reflexió, un debat sobre com podem intentar sortir de l'atzucac en el que ens trobem i, repeteixo, en l'exercici d'aquesta responsabilitat que nosaltres hem tingut clara des del 27 de setembre que hem d'exercir en aquest tema. Majoritària o no, doncs això es veurà a l'Assemblea Nacional. El 27 de desembre. Aquests dies, des de fa setmanes, tothom parla molt de la CUP, tothom sembla que conegui molt la CUP. Els cupòlegs i les cupòlogues. Parlen dels cupaires. Vostè que està dintre. Fem una mica de pedagogia, perquè malgrat que cada vegada els coneixem més, parlim de les sensibilitats que hi ha dintre de les diferències territorials perquè ens situem de quines són les sensibilitats i quin és el debat intern que hi ha dintre la CUP. No parlo ja de divisió, sinó del lògic debat intern per aquesta pluralitat de sensibilitats que tenen. Clar, el que passa és que em costaria molt trobar una assemblea local de la CUP que fos blanca o negra, que fos unànime en defensar una posició o una altra. Perquè, a més, no només hi ha dues posicions. És a dir, aquí, quan nosaltres diguem que volem posar l'èmfasi en el què, en el com i en el quan, no ho fem per al·ludir, parlar del qui, sinó que ho fem perquè realment volem insistir en aquest tema i perquè pensem que la calendarització d'aquest pla de xoc i la fiscalització que nosaltres puguem fer d'aquest pla de xoc doncs són elements absolutament imprescindibles a l'hora de decidir la nostra posició a l'investidura. Llavors, a les assemblees, a mi m'és molt difícil dir unes són més en un sentit, unes són més en un altre. Hi ha qui diu que la Catalunya metropolitana, per dir-ho d'alguna manera, doncs està molt més posicionada, d'alguna manera, en no tenir cap posició a favor de la investidura d'Artur Mas i que la Catalunya no metropolitana tindria una sensibilitat més en el sentit contrari. Però això són tòpics, no? I jo conec gent, jo per exemple que vinc d'una territorial de la Catalunya vella, per dir-ho d'alguna manera, de la Catalunya no metropolitana, jo li puc dir gent de totes les assemblees que defensarà una posició, que defensarà una altra, i sobretot
tot, el que sí que tinc clar és que hi ha un comú denominador en tothom en posar la qüestió del pla de xoc i del full de ruta com a elements bàsics, no? Dir, bueno, més enllà de discutir sobre qui hi ha la presidència de la Generalitat, volem fer el favor de discutir sobre quines polítiques implementarà i quan serem independents, que per això era pel que vam anar nosaltres a les eleccions. Soc conscient que és reduir-ho una mica, el que diré ara, però el debat intern a la CUP està entre si fem primer la revolució i després la independència, o la independència i després la revolució? No, perquè el pla de xoc no és la revolució. Ja ens agradaria. Però nosaltres som molt conscients de la nostra correlació de forces i som conscients de la situació, diguem-ne, que viu el país. Llavors, no estem a punt de saltar al Palau d'Hivern, que jo sàpiga, i per tant, doncs, el que estem dient és que ens sembla imprescindible que determinades polítiques que s'han fet, no?, de desmuntar el bé comú i la mínima estructura estatal que nosaltres teníem a Catalunya, doncs aquestes polítiques, per poder assentar qualsevol negociació, han de ser, com a mínim, revertides i neutralitzades. I, per tant, diguem-ne, per començar, per posar el comptador a zero, nosaltres necessitem, com deia, que en la qüestió de l'emergència habitacional, de la pobresa energètica, de la pobresa infantil, evidentment, doncs, la qüestió de les privatitzacions, de la venda de patrimoni públic, tot això que té a veure amb un programa neoliberal que ha implementat Convergència de forma exemplar a Catalunya i Rajoy a l'estat espanyol i tanta altra gent a altres punts del sud d'Europa, doncs nosaltres volem, com a mínim, això, posar-ho, congelar-ho i començar a construir el país a partir d'una realitat més consensuada. Diumenge, Manresa, què va passar exactament? Perquè no estava previst votar, correcte? Jo crec que sí que estava previst votar. Estava previst votar? Sí. I què li sembla? Que potser vam votar per algun motiu, no? No. Però, en fi, m'agradaria que m'expliqués com va anar aquella assemblea llarga i si tothom va sortir... Tothom no, perquè, evidentment, cada un té la sensibilitat que té i la postura que té, però va passar alguna cosa que alguns sectors potser no s'esperaven? Aquest no tan contundent a Mas, que va sortir amb els 800 i pico vots? No, bueno, clar, aquí suposo cadascú l'expectativa que té. Jo crec que és molt difícil sempre en una organització amb tanta implementació territorial, amb tants nuclis, amb tanta diversitat en els nuclis, tenir una visió global és molt difícil com per preveure el que passarà. Jo no sé si els copòlegs i copòlogues si poden saber-ho, però des de dins és molt difícil de veure. Jo el que tinc clar és que vam tenir... És un exercici, jo no l'havia vist enlloc, també jo tinc l'experiència política que tinc, però que 1.500 persones afrontessin un debat de pràcticament 10 o 12 hores, escoltant intervencions una darrere l'altra, absolutament respectuoses les unes amb les altres, algunes de moltíssima profunditat política, i que al final decidíssim de dir, doncs dels diferents escenaris que se'ns obren, quins tenen més adhesions que d'altres, i que la gent que va voler, perquè no tothom va votar, doncs la gent que va voler va votar, i d'allà vam sortir una mica amb una certa radiografia que, en tot cas, per l'equip negociador, el que ens confirmava és que la nostra gent diu esteu en el camí correcte, seguiu en pla de xoc, procés constituent i ruptura. La proposta de David Fernández es votarà el 27 de desembre? Probablement serà una de les que se sotmetrà a votació. I ara la feina d'aquí allà és convèncer una part de la CUP de que hi donguin suport? La meva feina no és de convèncer ningú. La meva feina com a equip negociador és la de portar un acord al màxim madur possible, al màxim profitós, diguem-ne, d'acord amb el nostre plantejament polític, i que llavors la militància valori si aquest acord és suficient o no per assumir un procés d'investidura en els termes que consideri després. Està d'acord que tot el que està passant, tot aquest procés, està tensant també una mica la situació a dintre la CUP, les relacions mai fins ara s'havien fet tant... Mai fins ara la CUP havia tingut aquest paper, però també mai fins ara s'havien fet públiques a través de tuits i declaracions aquestes tensions internes, no? Està d'acord? Sí, nosaltres a vegades fem la broma de dir nosaltres, la CUP, som un procés dins del procés, no? I llavors moltes coses que ens passen a nivell de procés, nosaltres el vivim amb un procés intern, sí. I al final d'aquest carrer, d'aquesta cursa, què és més important, que es trenqui la CUP o que es trenqui el procés? Què és més important? Jo crec que les dues coses serien igual de dramàtiques. No aconsegueixo concebre un procés amb una CUP trencada i tampoc no aconsegueixo concebre una CUP, diguem-ne, unida en el marc d'un procés que ha desaparegut. És a dir, són elements que es necessiten l'un a l'altre. No podem pensar que aquest país pot arribar a madurar un procés d'independència sense un actor
com ha sigut la CUP, perquè nosaltres, amb altra gent, evidentment, però nosaltres venim de lluny defensant la posició independentista. No som independentistes des del 2010, ho som des de molt abans, i per tant, perdre aquest pes de l'independentisme històric d'esquerres jo crec que seria un desastre per al procés d'independència. Al mateix temps, perdre el procés d'independència ens portaria a perdre una de les oportunitats històriques que hem tingut en aquest país en els últims 30 anys i que no sabem quants anys haurem de tornar a esperar per repetir-lo. Per tant, repeteixo que nosaltres no ens plantegem fer descarrilar el procés, que és una de les coses que més es diu sobre nosaltres, sinó que nosaltres volem, sobretot, fer que aquest procés arribi a la independència i que construïm República Catalana. Daniel Salellas, gràcies per venir al programa. Gràcies a vosaltres. Per atendre'ns i contestar les preguntes. Gràcies, seguirem atents també a totes, en fi, les novetats, les negociacions i sense cap mena de dubte aquesta assemblea del 27 de desembre.